Tothom motivat, disposat a participar i el més important, a obrir-se a parlar a un desconegut. És part de la proposta del convidat de la segona conferència Quaresmal de la Concepció, el pare James Malone, conegut arreu del món per aplicar un nou mètode que planteja una renovació entorn l'evangelització i li ha permès activar la vida de la seva pròpia parròquia del Canadà. I ara proposa a tots aquells que estan descontents amb la seva comunitat in your guts. Si no creus des de les entranyes que tot podrà anar a millor, mai ho farà. Només pot començar quan hi ha un sentiment de descontent, que tot podria ser millor, que tot hauria de ser diferent. I llavors el següent que es necessita és creure que pot ser possible. Si no es creu que això és possible, per què preocupar-se? Si tu no creus que és possible amb la gràcia de Déu, llavors no hi ha esperança en el teu cor. Segons Malon, les esglésies compten amb tots els factors per renovar-se. Ara bé, cal canviar-ne els mètodes antics i aplicar de nous a la missió que Jesús va donar d'estimar-se els uns als altres. L'orador va explicar com a la seva diòcesi s'havia decidit concentrar tres parròquies en una i després un segon canvi, quan es van activar els cursos alfa per a creients i no creients, on es donava la benvinguda a compartir plegats qüestions personals i transcendentals, creant una xarxa de gent que fa comunitat i llavors s'implica a la parròquia. Canvis que al principi no van agradar i al final van resultar un èxit. Estem més enganxats als mètodes que a la missió. Estem sacrificant la missió de Jesucrist perquè preferim que els models i els mètodes no canviïn. I no es tracta de canviar en què creiem, sinó en com ho fem. La pregunta és, doncs, estem o no estem disposats a abraçar el canvi? Nosaltres, finalment, hem obtingut molt èxit amb els cursos alfa. És una eina molt propera i amigable d'evangelització. Paraules com catòlics anònims i cristians de McDonald's són les que Malone vol trencar amb aquest mètode, que sens dubte va funcionar a la Concepció, on tots els assistents van obrir-se a una pregària per tal que l'Esperit Sant els doni força per dur a terme aquesta missió.